tots els que heu vingut, que evidentment heu omplert la sala i més enllà. Moltes gràcies al Museu de Lleida i a la seva directora, la Clara Arbués, per obrir-nos la casa i que puguem fer aquesta segona sessió de l'Horitzons Història 2024. Molt content de que dos amics estiguin a Lleida per parlar d'un tercer amic. Molt content que hi hagi la Mònica Terribas, amb qui vaig treballar 4 anys a Catalunya Ràdio comentant l'actualitat. Molt content d'estar amb el Josep Maria Soler Sabatem, que hi vaig estar 4 anys a Catalunya Ràdio, a Postres de Músic, comentant tot el que passava amb l'admirat Ramon Barnils i molts més que hi havia a la colla. I molt content que parlem d'una persona tan important per la cultura d'aquest país, per la política d'aquest país, per l'acadèmia d'aquest país, com va ser el Joan B. Culla, a qui vam decidir homenatjar avui. Moltes gràcies d'haver vingut tan nombrosos i ara a gaudir dels mestres. Bé, bona tarda. Parlar d'en Joan Baptista Culla i Clarà per mi és una cosa molt fàcil. Molt fàcil, i he de dir que quan va morir, uns dies abans vam estar parlant, el Joan Baptista, bueno, el Joan Culla, en Joan, jo li deia Joan, ens vam conèixer l'any 71. Jo vaig veure un noi, he d'explicar tot això, perquè mai vam tenir molta afinitat, vam fer viatges junts, durant anys el vaig portar perquè ell no conduïa, amb cotxe, estàvem al mateix departament, vam dirigir un munt de tesis junts, classes, en fi, però mai vam anar a fer un cafè sols per parlar d'amistat, malgrat que vam compartir dinars i sopars i moltes coses. No teníem afinitat, ens estimàvem molt, però érem com l'aigua i l'oli, aquesta és la veritat, molt diferents de forma de ser. Així el vaig conèixer jo l'any 71, doncs jo era una persona que tenia el cabell propi d'aquella època, és a dir, negre i llarg, i ell era com sempre l'heu vist. Imagineu-vos l'any 71, camisa i corbata a la Universitat de Barcelona en aquells anys, i en aquella època en la qual la gent es deia que hi havia molts socials que es deia, policies infiltrats, amb el qual es veien una mica el moviment universitari. Jo inicialment ho vaig pensar d'ell, vaig pensar que aquest deu ser un policia infiltrat, com ara ha fet amb els moviments independentistes a fer la policia espanyola. Jo pensava que era un policia infiltrat i veia que parlava amb entre els que parlava amb un tal Jiménez Los Santos, maoista, parlava amb gent que es relacionaven amb el Vargas Llosa, amb el García Márquez, etc. I a poc vaig perdre la meva desconfiança amb ell fins que ja vam tenir relacions, coneixíem gairebé tots en aquella època, els que estudiàvem història, i ell, doncs, aquesta és la raó per la qual jo considerava que era un carca, i segur que això va influir una mica en la nostra relació, malgrat la molta estima que ens vam tenir després. Al cap d'un temps, ell va fer una cosa que és molt important, i és que els dos van fer història, jo vaig acabar un any abans que ell, i jo era 2 anys més gran que ell, i aleshores se'n va anar a la Universitat Autònoma de Barcelona i va fer una cosa que és molt important. A la Universitat Autònoma de Barcelona, per completar la docència d'història, és a dir, el nombre d'hores que havies de fer a les classes, doncs els professors que entràvem joves ens acabaven de completar la docència fent periodisme, anàvem a fer periodisme. I aquesta és la raó i la intel·ligència que va tenir, que no vaig tenir jo, em vaig equivocar per raons, ara veureu per què, perquè ell va començar a fer classes d'història, fer història universal, fer una història de Catalunya, i era un professor, jo crec que és dels professors que conec amb més exigència que he vist a la meva vida. Per una raó, jo, clar, ho tenia com company, no? I vam coincidir a periodisme, jo feia una assignatura història universal, un grup, ell feia una altra, vam coincidir 2 o 3 anys, i jo realment tenia l'esperit molt d'historiador, de recerca pura i dura, i vaig abandonar el periodisme, i crec que em vaig equivocar, perquè llavors alguns periodistes haguessin tingut més consciència de moltes coses, entre els quals més consciència de país, que no els aniria malament amb alguns, no? I ho vaig deixar. Ell no, ell s'hi va quedar sempre. M'ho va dir, no te'n vagis, jo vaig dir, no, jo vull fer història, tal i qual, tal. Feia coses com les següents, el Joan. Trucava als alumnes a casa seva. Jo només ho he fet una vegada a la meva vida, per un cas greu, en fi, que no ve el cas.
ell trucava amb els alumnes, els arribava... Heu vist un professor universitari trucant als alumnes a casa seva perquè li faltava un treball? Tu pensaves, bueno, ja vindrà al setembre, no? Si no es presentava... Feia coses així. Eren molt... Les classes, tenia les classes d'una forma, encara el recordo, les seves fitxes, aquelles fitxes quadrades, llargues, amb les dues ratlletes vermelles que tenia allà, i les tenia, i clar, i d'un any amb un altre les canviava. Perquè hi havia professors que, en fi, que no les canviaven, i es notava amb el gruix dels papers i el color dels papers, no? I hi havia una cosa que era molt important, i ell feia, a tots els alumnes els feia treballar molt, era molt exigent, però era tenia molta cura dels alumnes. En Joan, parlaré una mica més d'ell com a historiador. La gran sorpresa que va ser, després la Mònica, en fi, amb tota la seva dimensió pública, ella podrà parlar molt més que jo, doncs perquè el va tenir molts anys, amb moltes dimensions, i va sorprendre molt la seva tesi doctoral. La seva tesi doctoral abans havia fet un estudi, en fi, sobre catalanisme i moltes altres obres, sobre al voltant de 21 llibres que va escriure, doncs va fer un llibre sobre l'erruxisme a Catalunya. El títol exacte era, això és bo de dir-lo exactament, era... Bueno, ara no el trobo, però el tinc aquí apuntat. Sí, el republicanisme lerruxista a Catalunya. El republicanisme lerruxista a Catalunya, perquè hi havia un republicanisme que no era lerruxista. És un llibre que li va dirigir el Josep Termes i Ardèvol, un historiador importantíssim que l'altre dia us en va parlar els que éreu allà el Manel Lladonosa, que va dirigir moltes tesis, les tesis, per exemple, del Manel, les tesis de molta gent, les tesis del Joan Villarroya, les tesis d'Andreu Mayayo, les tesis no sé què, la meva tesi, etc. Un historiador importantíssim. Amb aquest llibre va demostrar una cosa que és important. Primer va demostrar una cosa que el republicanisme lerruxista inicialment va tenir molt suport popular. I això va sorprendre a tothom, molt suport popular, molt. Per una raó, perquè havia construït cases del poble, com per exemple la de Lleida, i amb aquestes cases del poble, coses que feien és que quan no hi havia aquest ensenyament públic, diguem, i molts treballadors o gent, en fi, amb els diversos nuclis que hi va haver, cases del poble lerruxistes, donaven educació pels nens, escola pels fills, gratis, i això li portava una certa proximitat al lerruxisme. El cert és que aquesta evolució del lerruxisme, quan arriba a Catalunya, en 1902-1903, diguem, a partir del 14 i 15 comença a entrar en crisi. Malgrat tot, ell demostra que va tenir una certa importància fins quan arriba la República. Aleshores, la gent ja va caure del cavall i se'n va adonar que aquest home amb el qual l'any 1910 deia aquelles frases tan bàrbares, tan bèsties, de jóvenes bárbaros entrat a saco en las iglesias y conventos y elevat a les monjas a la categoria de madres, estava dient que els violessin, quan va morir va ser enterrat en l'hàbit de franciscà. En l'hàbit de franciscà va ser enterrat el famós Alejandro Lerroux. Jo li vaig explicar una anècdota un dia, i amb el qual aquesta reflexió la sé, la meva mare, el meu pare era fill de Lleida d'aquí mateix, d'aquí de la Rambla Aragó, i la meva mare de la placeta de l'Estació. Un era de l'escola normal, el fill d'un professor de l'escola normal, i l'altre fill del guardagulles del tren que va de Lleida a Balaguer. Aquest era el meu padrí, el vaig conèixer molt poc perquè va morir quan jo era un nen. I la meva mare un dia em va explicar una cosa que em va impressionar molt i li vaig explicar al Joan això, no? Mira, a la meva mare li vaig fer la broma, mare, no sé què, tal i qual, no sé, bueno, els joves d'aquells anys, clar, als anys 70-71 els pares tots eren uns reaccionaris, que no entenien res, que no sabien res, que no sabien, bueno, en fi, res de res, ni de la vida íntima ni de res. Això els joves ho sabíem tot, bueno, aquesta fatxenderia pròpia d'aquells anys. I aleshores dic, escolta, què m'has dit? Que havies anat a una manifestació de Lerroux? Diu, sí, i vaig anar amb el papa. Dic, sí? Diu, sí, quan va vindre a Lleida i va anar a una manifestació... Ah, no, m'estic equivocant. Dic, vas anar a la manifestació del company? Sí, del Macià quan va vindre a Lleida, i tant. Diu, la gent plorava. Diu, el padrí, el papa també plorava. Dic, plorava. No em vas dir que era lerrouxista? Sí, ho havia estat. I això li vaig explicar al Joan Culla, li vaig explicar aquesta anècdota. És a dir, gent republicana, i quan va veure el Macià es va posar a plorar, el meu padrí, que ja no vaig conèixer. Aquest va ser un llibre sorprenent. Sorprenent per moltes raons, i amb això acabo, la primera intervenció aquesta. Per una raó perquè tot estava documentat d'una forma extrema, tot, ho havia consultat tot.
I després, per una altra, que va fer una afirmació que molta gent ens va sorprendre. Deia que no podíem dir que l'erruxisme era pagat pel fons de rèptils de l'Estat, aquests fons reservats, perquè no s'havia trobat documentació a cap lloc. Diu, això no es pot afirmar. Sí? I aquí acabava. Ja ho deia tot, no? No es pot afirmar perquè no hi ha documentació. Vol dir que tothom que faci la interpretació que vulgui. Però si no es pot afirmar perquè no hi ha documentació de que l'erruxisme ningú sap com existia, és que realment hi havia un fons de rèptils, però ell no ho feia. És a dir, aquesta mena d'intel·ligència profunda que tenia. A partir d'aquí va escriure moltes obres i diguem que ja com a historiador va fer una cosa que és molt, molt interessant. Sempre intentava anar al fons dels temes del seu moment, del moment històric determinat. Així ho va fer, per exemple, fent el llibre de Convergència Democràtica de Catalunya, Pal de Paller, o bé els seus estudis profunds d'un tema que era molt minoritari aleshores, amb aquella universitat tan revolucionària, ho era, sempre hi havia vaga, sempre hi havia coses, era molt divertit i molt exuberant per un noi jove i per una noia jove, però era un sidral continuat. Ell era des de sempre a favor d'Israel, i llavors va tenir el coratge de fer els llibres amb referència a la història d'Israel. Bé, en Joan Culla és una persona que per la història del país ha fet meravelles. Entre les altres, doncs el que ara la Mònica us dirà. Sí. A veure, jo us parlaré amb l'admiració d'haver conegut algú una mica més gran que jo i que va tenir la mateixa disjuntiva quan era jove que vaig tenir jo. El que passa és que ell va prendre la decisió contrària. Jo quan vaig llegir la història viscuda del Culla me'n vaig adonar que de jove, abans de començar a estudiar, va tenir exactament el mateix dilema, perquè ell de vocació volia ser periodista, però a la seva època ell també li agradava molt la història i va tenir la disjuntiva de què fer. Evidentment, en aquella època el prestigi estava en fer lletres, per entendre'ns, i es va decidir per estudiar història, però la vocació periodística la tenia des de jovenet. I amb els anys, com molt bé ha dit el Josep Maria, jo crec que sí que el Josep Maria es va equivocar, perquè ens falten molts cervells en general, com podeu veure, el Joan va tenir clar que estant a periodisme podia influir sobre el sentit crític i el rigor dels estudiants que feien periodisme. I això és molt important. Això va tenir altres conseqüències sobre el rol que ha tingut en Joan B. Culla a la història del nostre país, però el més important és que durant totes les dècades que va ser professor a la Universitat Autònoma, ell va poder traslladar aquesta manera, diguem, rigorosa i acadèmica d'enfrontar-se amb la realitat, cosa que en periodisme és fonamental i cada vegada és un criteri més escadusser. Jo avui pujava deprimida precisament pensant en el futur del nostre ofici per raons que no fan el cas, però en un moment on el que funciona, ell sempre deia que ell era una persona del segle XX, perquè en el segle XXI, tot i que ell ha fet molta feina en el segle XXI, ell tot el que era la comunicació a la velocitat de la llum li semblava poc rigorosa i amb raó. És a dir, tot el que està passant avui en el món de la comunicació, que té a veure amb la immediatesa, que té a veure amb cremar tapes, que té a veure amb la batalla pel titular, de la confrontació del relat permanent, etc., això no permet mai la reflexió reposada. I en un historiador que a ell li agradava que les coses quedessin, com ara deia el Josep Maria al final del llibre, això no s'ha pogut provar i per tant jo no ho puc dir, avui dia, en general, el que sentim és que es diu i després ja es comprovarà i llavors es genera la bola i si la bola no és real, doncs alabat sia Déu, però les conseqüències ja hi són. El Joan era enemic de tot això, però en canvi va militar fins a l'últim dia, fins que va poder escriure l'Ara, va militar en traspassar coneixement a través de l'articulisme, dels articles que feia, i ho hauria fet en les tertúlies fins al final, en realitat. Ho va continuar fent als matins de TV3, encara que un cop va emmalaltir, doncs ho feia d'una manera més puntual, però amb nosaltres sempre fins al final de l'etapa que jo vaig fer al capdavant del Matí de Catalunya Ràdio, i ho hauria fet encara
si li haguessin permès de fer-ho, amb la Laura Rossell, etc. Era una persona que militava en analitzar allò que ens estava passant. I pujant també pensava, una persona com ell que va dedicar una part important de la seva vida a assistir a tots els congressos dels partits polítics, a examinar totes les ponències de tots aquests congressos, arxivar-les, a estudiar les contradiccions entre un congrés i un altre. Ara, aquesta tardor, hagués infartat. No vull pensar, mira, l'altre dia pensava, sort que el Joan no hi és, perquè és tan de vergonya política el no sentir parlar de política quan s'està parlant de congressos, de partits polítics, on hi ha les il·lusions, les idees de milers de persones que hi creuen en el servei públic, que el Joan s'hauria desesperat. Perquè el material amb el qual s'està farcint el moment polític actual té poc a veure amb buscar una ponència i veure quines contradiccions hi ha, no? I el Joan feia això, el Joan anava a tots els congressos dels partits, era el que s'emportava les ponències a casa, no sé si la militància també ho feia, ell segur, les arxivava i feia una anàlisi detallat. Això li permetia, quan feia intervencions en un mitjà de comunicació, parlar sempre amb coneixement documental, és a dir, ell es basava en els documents, en el que havia dit aquell, en el que havia dit l'altre. I això, en el seu llibre de la història de l'Esquerra Republicana o en la història de Convergència i Unió, és igual, l'Esquerra Republicana la va acabar el 2013. Vull dir, li han quedat uns quants anys una mica complicadets per poder escriure i algun dels seus alumnes ho farà, espero jo, que la gràcia de tenir un gran acadèmic i un gran historiador i un gran mestre és que té deixebles i, per tant, gent al qui ell ha sabut traslladar tot això. Jo he tingut el privilegi de ser directora de la tele quan ell encara feia el segle XX. El segle XX és un programa que va començar el 1991 i va estar en antena fins al 2013. Fer el segle XX volia dir dedicar-li un espai al servei públic del nostre país, a la televisió, a la història i explicar la història. I en un moment on això es podia fer amb menys dificultats, ara hauria viscut un calvari perquè cada imatge val una fortuna i no hauria pogut fer, no hauria pogut... O sigui, hauria de ser ell parlant, saps? Perquè per documentar aquell programa, en aquell moment el que són les imatges no estava tan regulat com ara, per tant podies disposar d'arxiu i podies... Ara hauria sigut bastant més complicat, però durant tots aquells anys, del 1991 al 2013, en Joan B. Culla va traspassar el coneixement de la història amb una manera, perquè sempre diem que dels alumnes n'aprens també, no? Amb una manera de fer arribar el seu coneixement que estava ja passat pel sedàs d'una facultat de periodisme on ell impartia docència, però els alumnes també comunicaven amb ell que el periodisme era diferent del món dels historiadors. I això va fer que el Joan es convertís en un dels grans, a mi no m'agrada dir-ne divulgadors, per què no? En un dels grans analistes i transmissors de coneixement del nostre país. Perquè el coneixement es transmet quan les persones tenen la capacitat d'explicar tot allò que saben en entorns complexes, perquè no és el mateix fer-ho en una aula on tu tens la complicitat, o aquí, que tots vosaltres teniu interès en compartir avui coses d'en Joan B. Culla, que fer-ho amb un micròfon on t'estan escoltant 400.000 persones o 1 milió de persones. El llenguatge ha de canviar, els codis han de canviar, i el Joan tenia l'habilitat de saber canviar aquests codis en funció del context on estava intervenint. I, per tant, va dedicar una gran part de la seva vida a traslladar el coneixement, en el cas del segle XX, especialitzat, pensant en tota l'audiència del país, però el coneixement més especialitzat, i quan participava a les tertúlies era capaç de polemitzar amb gràcia, de clavar, diguéssim, detectar on podia fer aquella punta d'ironia, amb aquella punta de maldat que tenia, maldat ben entesa, per provocar el debat i per provocar el diàleg i el coneixement enriquit amb els altres tertulians. I tenia aquestes capacitats perquè durant molts anys, jo crec, aquesta vocació de periodista
i aquesta comunitat que es va establir entre el Joan B. Culla, mestre a les aules de la Universitat Autònoma, i el Joan B. Culla, que escoltava i que ajudava els alumnes de periodisme, va fer que el llenguatge periodístic estigués molt incorporat en la seva manera de comunicar-se a través dels mitjans, sense perdre rigor, sense perdre mai allò que el definia, que era el seu prestigi professional, perquè el Joan no va patir el que van patir altres acadèmics, que a l'hora de participar en els mitjans de comunicació automàticament se'ls acusava de que el que volien era notorietat i que el que volien era que es parlés d'ells i tenir, etc. Sempre hi ha crítiques en el món acadèmic, qualsevol professor que surt en un mitjà, aquest està perseguint l'ego, bla, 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 que t'he d'explicar, no? Però el Joan era una persona coherent i conseqüent amb el que havia decidit, que era que no es quedaria el coneixement per ell, que el coneixement no s'havia de quedar als llibres, que ell havia d'escriure les seves obres, però que les havia de compartir a través dels micròfons i a través de les pantalles i a través dels articles, evidentment. És a dir, fixeu-vos que les seves participacions mediàtiques no es van tancar en l'articulisme. Hi ha gent que pensa que si no escrius en un diari vol dir que no fas el que has de fer, i que si ho fas a la ràdio o a la televisió això ja és una altra categoria, menys... El Joan va treballar mediàticament i en aquesta transmissió de coneixement a través de tots els mitjans possibles. Li era igual escriure a l'Avenç, al Serra d'Or, al País, a l'Ara, o participar en una tertúlia a la ràdio, o participar en un programa de televisió. I això fa, quan us dèiem que el Joan ha estat un gran actiu intel·lectual del país, que la seva capacitat d'anàlisi i de traslladar-nos el que anava passant hagi perllongat al llarg del temps, perquè sempre, malgrat que ell digués per activa i per passiva que ell odiava les xarxes socials, que tal, que no les va fer servir, etc., ell no va deixar de connectar amb el segle XXI. Ell va ser capaç d'estar sempre allà, fins a l'últim dia, i ser conscient que els llenguatges canviaven, perquè segurament si féssim una anàlisi, mira, aquesta seria una bona tesi doctoral, sobre l'adaptació, perquè jo quan vaig fer la tesi doctoral la vaig fer sobre el rol dels intel·lectuals a l'esfera pública, i me'n vaig adonar, en el període curtet que jo vaig analitzar, que el llenguatge dels intel·lectuals, és a dir, el Josep Maria, el Joan, etc., anava mutant, imagineu-vos, als anys 90, quan jo vaig fer la tesi, anava reduint-se l'impacte de la intel·lectualitat en els mitjans, perquè els mitjans acabaven expulsant aquells qui no s'adaptaven al llenguatge audiovisual. Perquè com que els mitjans sempre busquen audiència, si no tenen un comunicador, és igual que sigui un científic, un expert en virus o un expert en història i en biologia, que s'adapti correctament al llenguatge que tu necessites per generar audiència, és a dir, frases curtes, impactants, demà s'enfonsarà el món, si no ens vacunem morirem tots, etc. Ho faig per dir una altra cosa, però Esquerra fracassarà de totes, tal. Si no t'adaptes a això, els mitjans t'expulsen, perquè no ets dels que fabrica els titulars que necessiten els mitjans per després continuar la seva batalla per l'audiència. I hi ha molt poques persones que siguin capaces de, no caient en aquests paranys i donant una gota de mel cada 3 mesos, que és el que feia el Joan, generant una polèmica cada 3 mesos, una polèmica trimestral, es mantenia en el seu rigor sense que hi hagués una crisi amb el seu intel·lecte respecte al llenguatge que utilitzen els mitjans avui. I això és d'un mèrit extraordinari, perquè la pressió que tenim, o que tenia jo abans, al seu dia, fa anys, quan encara m'hi dedicava, no, és que aquesta persona és avorrida, no, és que això és molt espès, això no va enlloc, això és espès, això és massa espès, és espès, vull dir, tal, no? S'ha d'explicar això. Aquest no, millor aquests altres, millor aquest altre, millor aquest no sé què, millor aquest una persona més xistosa, un que sàpiga fer més tuits, un que tingui més vida a les xarxes, un que tingui vida a les xarxes, que tingui molts seguidors. Quants seguidors té aquest que proposes? No té xarxes. Home, si no té xarxes no pot ajudar-nos a tal. El Joan va sobreviure a tot això.
Perquè el Joan no tenia un compte de Twitter, ni de X, ni d'Instagram, i no penjava el que menjava, i no li deia cabronàs al del costat per generar més merder i perquè així d'aquesta manera, perdoneu la franquesa, això no es grava, oi? Es grava. Ja ho editaràs, ja ho editaràs. El Joan no ho feia, això. I malgrat això, el Joan, fins al final, fins l'últim dia, es va mantenir com una de les persones amb més incidència en l'anàlisi de la nostra realitat, col·lectiva, amb més honestedat i sense que ningú pogués discutir la seva autoritat. Jo ara recordava, pujant, que pel 40 aniversari de la ràdio, recordo que vaig dir-li a l'Antoni Bassas: Toni, a mi em tocava fer de 8 a 9, em sembla, o de 7 a 8, no recordo. Li vaig dir: Antoni, jo només vull portar una persona a l'anàlisi del matí, que serà el Joan. Vale, portes tu. I el Joan va ser l'únic que va participar, vaig fer una entrevista i altres coses, però el Joan era el que va seure's allà, perquè jo volia reivindicar el Joan com a analista en un moment on el Joan ja estava bastant fotudet. I a més li vaig poder regalar una cosa que li va fer molta il·lusió, que és que va conèixer el Guardiola. Perquè el Pep va venir aquell dia, que el vaig entrevistar aquell matí, i la cara del Joan, que ja estava fotut, mirant-se el Pep i dient-li: tu no em coneixes? I el Pep li va dir: sí, senyor Culla, professor Culla, sí que el conec. Això que era molt poc de futbol. Era molt poc de futbol, però el Pep li tenia com a respecte. Fins a l'últim dia. I això no ho pot fer qualsevol, no és habitual això. La pèrdua de talent intel·lectual dels nostres mitjans, públics i privats, a dia d'avui és altíssima, perquè te n'adones, i jo hi soc, i me n'adono, del meu nivell, comparat amb el nivell del Culla o de molta altra gent, i el Joan va saber adaptar-se a això. Per tant, jo penso que el Joan no és un home del segle XX, sinó que és un home del segle XXI que, amb totes les eines del segle XX, va saber maniobrar perquè tot el seu coneixement es traspassés al XXI a través dels mitjans. En Joan era valent, molt valent. Tenia, ell mateix ho deia, tenia una llengua viperina, quan volia feia mal. El departament, amb tots els departaments d'història, amb aquests anys de politització, sobretot ja quan s'arriba al procés, a tots els departaments hi ha hagut lluites internes molt dures. Som una universitat que, encara que sigui de Lleida, de Girona, de la Rovira i Virgili, de Reus i Tarragona, d'on sigui, de Barcelona, és una universitat espanyola. És una universitat espanyola, som professors d'una universitat espanyola. I hi ha gent que amb aquesta universitat espanyola s'hi senten molt còmode, i hi ha gent que en aquesta universitat espanyola ens sentim absolutament amb una camisa de força. O uns o els altres, nosaltres un. El que passa a la societat catalana en aquest moment, no? Ara és la normalitat, bueno, seria veure si és la normalitat, no? Bé, en Joan era valent amb dues coses, que defensava el que creia a nivell acadèmic i a nivell laboral. I a nivell laboral amb coses que són ridícules, però a nivell laboral, tu que vols fer tantes coses, primer que tot has de fer classe. I això, tots els que heu passat per la universitat sabeu què passa, això. Tu, molt, això, però primer classe, després explica el que vulguis, llibertat de càtedra i llibertat de pensament, però les classes les has de fer, i els treballs els has de complir, i el programa l'has de fer. Això era així. I després, amb una cosa que era molt valent, és que s'implicava. L'any 1984-85, un dia, anàvem a dinar i tal i qual, i coincidíem, ell anava amb el seu grup d'amics, jo anava amb els meus, érem molts, en fi, i sortíem els dos caminant, i llavors, quan arribàvem al lloc de dinar, ell anava per una banda i per una altra. Anàvem caminant, parlàvem d'això, per allò. Diu, Joan Maria, voldria dinar amb tu. Dic, no puc. Diu, bueno, vés a dinar amb... No podia, aquell dia no podia, perquè hi havia tanta gent i tal. Jo vaig pensar, mira, el primer dia que dinaríem junts sols, i no ho vam fer, I diu, és que et vull parlar d'una cosa. Diu, no estàs molt preocupat pel que està passant ara, des de l'any 84-85, en referència a la gent, el que diu el Felipe González, l'Alfonso Guerra, en referència al catalanisme, en referència al nacionalisme, que donaven aquesta imatge d'una cosa antropològica,
rural, ell, en fi, a mi m'intenta incitar i seduir via, diguem, Miralcamp i el Pla d'Urgell, perquè em porto dins, i dic, sí, estic molt preocupat. Diu, escolta, nosaltres hauríem de fer alguna cosa. I ens hem reunit un grup d'amics que hi ha, diré uns quants, hi havia el Jaume Colomer, que després va morir, hi havia l'Albert Viladot, hi havia el Vicenç Villatoro, hi havia el Vicenç Altaió, després va entrar la Pilar Rola, hi havia el Josep Gifreu, hi havia l'Albert Rossic, hi havia fins i tot el Pere Gimferrer, havia vingut vegades, etc. Tots aquests van fundar ACTA. ACTA, que recordo la gran discussió que vam tenir a ACTA, que vam dir, no ens definirem, perquè si ens definíem hi havia gent que tenia mentalitat, diguem, socialdemòcrata, altres potser eren comunistes, o tiraven cap al comunisme, altres potser eren gent que se situaven al centre dreta o a la dreta i alguns molt a l'esquerra, una cosa molt... no ens vam definir mai. L'únic que volíem és la defensa de la llengua i la cultura catalana i el dret a Catalunya a poder decidir el seu futur. L'únic que vam fer ACTA. Els atacs que vam rebre inicialment van ser importants, perquè, clar, vol dir que ens enfrontàvem a les persones que des del diari El País, on ell escrivia durant 35 anys, es anava donant aquesta imatge de que el catalanisme era una cosa rònega, que ja no tenia sentit, que no tenia futur i tot això. Al cervell de tota aquesta història, és en Joan Baptista Culla, amb el qual va tenir un cert suport indiscutible. És que hi ha un telèfon que va funcionant i si algú el té potser a la bossa i no se n'adona, pot ser? Ara. Doncs, i aleshores, diguem, amb ajut, hi va haver algunes persones que van donar ajuts amb això, ajuts de tota mena, no? Vam fer amb aquests ajuts, vam aconseguir que aquest grup de gent poguéssim estar, quan el procés d'independència de Lituània, nosaltres hi érem, ens va rebre l'Ansverbis tot voltat per tancs russos, vam entrar per allí i ens va rebre, ens van fer tota una rebuda i tal. Una fundació cultural, amb la qual aquesta fundació cultural s'havia de finançar d'una forma d'alguns patriotes, una forma una mica estranya es finançava. Jo no ho vaig entendre mai, però com que jo era de la Junta però no era del sector econòmic, no ho puc acabar de dir ni ho vaig voler saber. És a dir, el mateix va passar quan vam anar a Eslovàquia, quan la independència de Txèquia i Eslovàquia voltàvem per allà. També ens va rebre, vam estar a Grècia, vam estar a diversos llocs, a molts diversos llocs. Vam estar a Bèlgica, vam estar a diversos llocs, que anàvem allà. Clar, el que feia és que al tornar en Culla, el que feia és que feia l'article corresponent al diari El País, amb el qual deia un grup d'intel·lectuals catalans rebuts per l'Ansbergis, clar, l'Ansbergis en aquell moment, en fi, el mateix que a Polònia, de cop i volta en rebia l'Eix Baleixa. Clar, tots érem, hi ha alguna persona, hi havia la Vinyet Panyella, etc. Hi havia, en fi, la majoria eren homes propi d'aquella època, amb el qual no hi havia tantes dones amb el món cultural, com ara ja, però clar, què feia? Que érem un grup de persones joves, universitaris, que editàvem, que publicàvem, que interveníem, que no sé què i tal i qual, i clar, vam frenar moltíssim aquesta visió que es donava. Al revés, fins i tot vam acabar convertint en els medis intel·lectuals, i això va ser molt, molt, molt important, al revés, de que com és possible que persones que tinguin una formació cultural determinada no donin la llibertat als pobles, a excepció del poble català. A tots sí. O sigui que tots els pobles del món tenen dret a decidir el seu futur, excepte el poble català. Això li vam donar la volta i molt d'això, un element importantíssim va ser en Joan. En Joan, un altre acte de valentia que diré que això és important perquè podríem parlar moltes hores d'ell i d'això. I després ja, en fi, jo voldria que parlessi de periodisme una altra cosa, però voldria parlar d'aquest. Quan es va fundar l'Escola de Policia, i l'Escola de Policia de Catalunya, els Mossos d'Esquadra, que diguem que a partir de l'any 2003 van tenir una deriva estranya i a partir d'un 10-12 anys després una altra deriva estranya, que no hi entraré, van demanar que hi hagués uns professors i el primer professor d'història es fa unes assignatures, vam dir que es continuen fent i molt bé, és a dir, una de les assignatures d'Història de Catalunya, a més, és una assignatura troncal, no va de broma, és a dir, si no l'aproves no ets Mosso d'Esquadra. I ja està. I ell ho va fer 3 o 4 anys. Quan va entrar, hi havia amb alguns departaments universitaris, deixem-ho així, hi havia el comentari de dir totes les policies són repressores, això és una cosa que no val la pena,
I ell, recordo que una vegada així, en fi, parlant al passadís, aquestes tertúlies que es fan el dilluns, parlant mig de futbol, mig de tot en aquells anys, diu, escolta, jo no vull cap policia, però si n'hi ha d'haver alguna, primer que mantengui, després que sigui nostra. I ell s'hi va posar 2 o 3 anys. Molt bé. La crítica que va rebre no us ho podeu imaginar, per part del... no us ho podeu imaginar. Col·laboradors dels repressors, dels que perseguiran, de que no sé què, no sé quantos i tal qual. Molt bé. Ell ho va deixar al cap de 2 o 3 anys i m'ho va passar a mi. I el mateix, a mi la crítica em va tocar molt menys, perquè pobre ja se les havia endut ell, no? 2 o 3 anys. Tots aquests mateixos que criticaven han acabat fent classes a l'escola. No solament van ser molt impulsors per després d'entrar-hi a fer classes, sinó que alguns ho van convertir fins que no se'ls va dir que ja podien plegar perquè feia massa anys, perquè clar, això era una petita canongia. Havies d'anar a fer classe, en fi, amb un model que tenies, no te l'havies de preparar gaire, que diguem, en fi, era un nivell, diguem, per Mossos d'Esquadra, bon nivell, però no era una carrera universitària. Ja s'ha entès. I bé, se'ls va dir, ja n'hi ha prou, potser fa 4 o 5 anys o 6 que estàs, deixa-ho estar. I després, bueno, en fi, després, diguem, ja s'ha entès, no? És a dir, el període amb el qual va ser conseller, això sí que ho vull dir, un tal Joan Saura, amb el qual va fer carta blanca i va canviar carta blanca de poder entrar gent molt diversa, alguns provinent d'altres cossos de l'Estat i sense tanta exigència, i així ens ha anat en alguns casos a l'evolució d'alguns Mossos d'Esquadra. Siguem clars, que no és ells mateixos, els que has tingut d'alumnes, ara me'ls puc trobar alguna vegada, t'ho diuen, aquell esperit amb certes coses hauria de recuperar-se perquè amb tanta gent i altres coses s'ha perdut. I l'altra cosa, diguem, de molt valent és quan ell té el coratge de... Ell no va ser mai, no es va presentar mai a catedràtic. No es va presentar mai a catedràtic. Per una raó, perquè sabia que si no tenia... És a dir, que podia ser un càstig per ell. Per quina raó? Perquè si ell no podia... Ell, si anava a càtedra, havia de guanyar-la. Jo li deia, Joan, presenta't, jo m'he presentat i he guanyat, i això no. Bueno, és veritat, va ser una sèrie d'uns anys que ell no va saber aprofitar aquells anys i després, quan ja més o menys ja semblava que es podria, ja potser no hagués guanyat. Per què? Perquè, clar, els seus articles del País, a poc anava tallant i li anaven tallant l'herba sota els peus, i això ho seguirà parlant la Mònica, que ho coneix molt millor. Sí, ella... 35 anys, Sí, sí. 35 anys col·laborant al País gairebé des de la Fundació, poc després de la Fundació. Sí, podríem dir que el Joan representa dins del País tota aquella època en què persones que pensaven ideològicament molt diferent compartien tribuna al País a partir del seu naixement fins al 2017, podríem dir. Sí. Amb moltes dificultats, tot i que el País va fer molta bona feina amb els Rebèl·lies i ha fet molta feina per la cultura, etc. Va dessuar i per tant tot això ens ho estalviem. Però sí és veritat que en Joan va ser una de les, no la única ni molt menys, víctimes d'un moment de la nostra història en què en el món periodístic espanyol es va decidir que hi havia alguns dimonis amb cua i això es va decidir des dels estaments mediàtics i polítics espanyols i per tant ens van dibuixar les banyes i les cues i tal. I el Joan escrivia articles al País en el sentit com els de l'època de la Fundació Acta, senzillament de reivindicació de drets civils i polítics, vull dir, la cosa, i amb una anàlisi que, clar, no és el mateix participar en una tertúlia que fer-ho en un article que tens temps i espai per raonar-ho i pensar-ho, vull dir que eren articles perfectament raonats i raonables del moment. Però un bon dia, no recordo la data exacta, però devia ser un setembre, no ho sé, no recordo exacte, però era el 2017. I no li van voler publicar un article. I li van dir que no. I aquí va ser quan el Joan va dir fins aquí. I aquella mateixa nit, si no em falla la memòria, va trucar a la directora de l'Ara, a l'Ester Vera, i li va dir, Ester, al País m'han censurat l'article de demà. Diu, doncs dona'm, passa'm que te'l publiquem demà. I a partir d'ara va passar a col·laborar més sovint a l'Ara, va passar a col·laborar setmanalment, perquè com que ell tenia una col·laboració amb el País fixa,
ell sempre era una persona molt fidel dels seus compromisos i per tant no feia atzagaiades el Joan, era un home d'ordre, no? En tots els sentits. Però va passar a col·laborar a l'Ara precisament perquè al país hi va haver aquest episodi que després, quan va morir el Joan, van reconèixer per escrit, cosa que jo vaig celebrar. No, és més, en vida li van reconèixer. Va ser un article del... Qui era que firmava? Ostres, ara no em falla la memòria. Però el Joan ja estava molt malalt. I quan es va fer l'homenatge del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que va ser un homenatge meravellós que se li va fer en vida, que el va organitzar l'Ara, que el va organitzar l'Antoni Bassas i el va organitzar el Borja de Riquer, vosaltres, tal, tothom, i que va ser un homenatge preciós, perquè normalment els homenatges sempre arriben tard. I el Joan va veure com persones amb les que ell havia discrepat obertament tota la vida, com en Josep Ramoneda, per posar un exemple de la gent que estava a la taula on jo vaig intervenir, hi havia el Josep, gent amb el que ell havia discrepat i que s'havien confrontat, diguéssim, en els articles d'una manera bastant contundent, aquell dia li reconeixien no només el mestratge, sinó també l'amistat i la capacitat d'haver teixit relacions intel·lectuals i personals molt profundes. I aquell dia, o el dia abans, el País va reconèixer en un article que el seu diari s'havia equivocat amb aquella censura i que havien perdut el Joan per aquell moment, que jo vaig pensar, bueno, per una vegada ho reconeixen que es van equivocar. I vaig pensar, que bé, no? Anem avançant una miqueta amb aquestes coses. El Joan era una persona d'extrema fidelitat als amics i als enemics. Això ho deia ell mateix, Qui la feia se'n recordava per sempre més. I això m'agradava d'ell. Perquè... Són venjatius, aquests. No era venjatiu, No, ja ho sé. No era venjatiu. No, deia, aquest tipus, o tal persona que t'ha fet aquesta cosa tan mal feta, cap confiança, cap. Perquè el dia que tingui un interès sobre aquest tema, te la tornarà a fer. I se'n recordava de coses que, allò, clar, home, 35 anys junts, bueno, 35 no, molts més, però a la universitat 35 anys de companys, sempre hi ha alguna persona que diu, no, aquest no. No vull fer la tesi, no vull estar al tribunal amb aquesta persona. I mai va estar amb aquella persona. Alguna vegada em va dir, jo crec que era més ingenu que ell. Em va dir, Joan Maria, com és que has anat amb aquest tribunal, amb aquest tipus, que no saps el que va fer i tal? Oh, se m'havia oblidat, de veritat, no? Ell no, ell allò... I al revés, unes fidelitats extraordinàries. Jo vaig tenir un càncer i aleshores ell, en fi, perquè estava tablat aquí i allà, va ser lleuger, no em va afectar res, excepte va ser molt localitzat i molta sort, molt bé. I quan em va trobar a la facultat, diu, no t'he trucat. I li vaig dir, bueno, me n'he recordat, que no m'has trucat. Jo li vaig dir, me n'he recordat que no m'has trucat. Diu, sí, però que allà, això, aquestes coses, Josep Maria, saps què passa, que sí, tal i qual. Quan ell el va tenir el primer, que després el va recuperar, després el segon, jo el vaig trucar a casa seva, no? I em va dir, diu, hosti, m'estàs trucant, Joan Maria, m'estàs donant una lliçó. Dic, és que a vegades, Joan, a vegades les coses són d'això. El va superar. I el dia de l'homenatge aquest, jo el vaig trucar. Dic, Joan, no puc vindre a l'homenatge perquè presenta un llibre de la Maria Àngels Casals sobre Montserrat i el que va ser hospital de guerra i tal i qual. I ell em diu, bueno, amb una veu ja pobret, molt fumuda, diu, escolta, entenc perfectament, no? Dic, és que em sap molt greu. I ell em va dir més o menys això, diu, Joan Maria, tu i jo sempre ens hem estimat. Diu, això és l'important, fixeu-vos, sempre ens hem estimat i no havíem fet res d'afinitat conjunta amb ell. En Joan hi havia una cosa que jo crec que és una cosa que també el beneficiava molt, és que era un home d'origen molt humil, molt. És a dir, hi havia una part de la seva família que estic sempre dubtant si em va dir que era d'Ivars o si era d'Agramunt o si era de Guissona, és a dir, sempre m'ho havia dit alguna vegada de no, per als meus oncles que anava a passar l'estiu quan era cara, no sé de quina part m'ho deia, no? I aquest origen tan humil és el que li feia amb uns pares, diguem, amb uns pares d'aquestes categories, havia fet d'aquell fill únic, que havia fet que fos un nen molt de pis, excepte quan venia amb aquest poble de la Plana, no sé quin, no me'n recordo, el feia que fos un nen molt de pis i molt llegit, però molt llegit. I
I aleshores tu li deies, escolta, Joan, has vist això? No, però... Allò, la persona que estava disposat amb un fet que és molt important. I és el fet que, en el seu moment, a vegades en debats o en coses d'aquestes que discutíem o que parlàvem amb altra gent, o amb dinars col·lectius o amb aquests viatges que fèiem conjunts, no? Doncs deia, recorda't el que deia en el seu moment, que aquests sí que els hem conegut molt, clar, el Pierre Vilar, que deia el Fontana, que deia en termes aquests historiadors tan grans, no? L'important és arribar a la gent. I aleshores recordo l'expressió, que aquesta és una expressió del Termes, que va dir divulgar és obligatori per l'historiador, perquè això és el que ens paga, la gent ens paga per divulgar, no per vulgaritzar. Recordo, i sempre, això diguem bé, això perquè una vegada li vaig dir, Joan, hauries de venir en guàrdia, i ell mateix va dir, bueno, potser sí, no sé si finalment va venir o no ho recordo perquè potser era l'època que llavors en aquest període ho havia fet l'Enric Alpena, ho feia amb l'Oriol Junqueras, no ho recordo, la veritat, alumne meu, l'Oriol Junqueras. I aleshores quan ell va plegar ho vaig agafar jo. Jo diria que no va voler venir perquè va dir, em sona això, però finalment, a mi el que em va dir que hi havia d'anar em va dir, no cal, perquè a mi sempre em senten. És a dir, ell ja el sentia el que ell volia donar i diguem, divulgar. Bueno, aquest mestratge del Culla era realment extraordinari. Sí, però que era aquest mestratge que ara segurament tots trobem a faltar, jo aquests dies especialment el Joan, perquè s'està parlant de la implosió de partits, de com implosionen, dels per què implosionen, i el Joan, per exemple, una de les coses que sempre recordava era Esquerra Republicana, des del punt de vista programàtic i normatiu i de ponència, no va ser independentista fins al Colom. Sí. I sempre recordava que ara quan es diuen coses, el partit dels 100 anys, no. Era federalista. Trobes a faltar aquestes puntes d'informació que fan que la gent que tenia al voltant amb ell, que la gent que compartia taula amb ell, no s'atrevís a parlar en debades, saps? No s'atrevís a dir segons quines bestieses o quins estirabots, perquè sabia que els estirabots davant d'ell eren perillosíssims, perquè el Joan automàticament apuntava una nota, que la guardava en l'arxiu aquell que té i que tenia, i responia. Per tant, es produïa un efecte que és importantíssim en els espais públics, que és que ell contribuïa a pujar el nivell. Si tu, aquesta vulgarització que ara m'has fet pensar parlant d'això, si tu construeixes una taula d'anàlisi on tot el nivell està baix, on no hi ha ningú que elevi el punt d'exigència, es vulgaritzarà de manera automàtica, perquè serà a veure qui la diu més grossa, a veure qui és més provocador, a veure qui fa la brometa, a veure qui insulten el Josep Maria perquè ell s'hi torni, a veure què tal. Clar, quan hi havia el Joan era impossible, tothom intentava posar-se a nivell, per no fer el ridícul. Era tan simple com això, és a dir, el dia que hi havia el Joan, tot allò pujava, no? Llavors, tenir-lo amb ell era una garantia de que no fluixaries. Deixa'm explicar aquesta anècdota. Hi havia un dia un militant o militar, no recordo, la veritat no recordo, que d'un partit que ha desaparegut perquè d'un xicot que és de Granollers i que ha fet una gran carrera política, personal, econòmica, que no existeix, i que la seva companya tampoc ja no existeix aquest partit polític, per se'n va anar a Andalusia, etc. Ciutadans, vol dir. Aquest partit polític, quan va sortir, quan va figurar, estàvem, en fi, bueno, clar, ens veiem, cada setmana ens veiem 3 o 4 vegades, i coincidim tantes, tenim mil d'anècdotes, tinc d'ell, no? I jo li vaig dir, dic, Joan, dic, has vist que travessava el semàfor amb pilotes, aquest tio? I diu, bueno, què pensem? Dic, bueno, amb això pensem el mateix. Tots aquests radicals i tan radicals, tot és llufa, això no és veritat. Perquè a la gent li agrada després de dinar si ha menjat molt descansar, o fer la migdiada, o dormir les hores que tinguin, o anar al cinema. Tots aquests que tota la vida és un radicalisme extrem, tot això és trampa. Bé, queda així. I un dels últims temps que aquí hi ha gent que es va estranyar que això ho digués el Joan Baptista Culla i Clarà. El tenia davant, i no recordo el fet, però jo estava escoltant la ràdio en aquell moment, i diu, mira, tu ets d'aquesta mentalitat que és el següent.
Diu, amb tu, amb tota aquesta mentalitat que tens, és allò que deia el conde de Romanones, és una corolleria el que va dir, ja ho dic ara, Diu, a los enemigos por el culo, a los amigos hasta el culo, diu, y a los indiferentes la legislación vigente. Sí. Clar, ja està, el va aplanar absolutament. Clar, aquesta persona, com podeu suposar, se'n deu recordar amb ell, no crec que en tingui massa bon record, perquè és així, és a dir, tenia aquesta capacitat de... A més, hi havia una cosa que no hem dit del Joan, molt important, i és que ell tenia dos vicis molt grans a la vida, dos, molt grans. Viatjar, li agradava, viatjava allò... Quan la gent no viatjava ni era moda viatjar, i ell es va casar gran i era solter i tot això, i li feien broma, no?, així a la facultat, bueno, Joan, què, tal i qual, escolta, t'he vist amb aquell alumne? No, mai, ell era una persona de correcció absoluta, i havia anat, quan just era l'any, no sé si ja era el 77 o 78, i havia viatjat en llocs que llavors la gent no hi anava, aquests viatges, aquest és un gran vici seu, i sempre treia, et portava un munt de llibres i un munt de referències i una cosa la connectava amb l'altra. I l'altre seu gran vici era la història. Ell sempre llegia història. Sempre llegia història. A vegades li deies, hauries de llegir més coses. Bueno, si em dius aquest llibre en referència que val la pena, me llegiré. Però si no... Només llegir assaig. Exacte, no em facis llegir coses per perdre el temps. I tenia aquesta capacitat, tenia una capacitat d'analítica extraordinària, era una persona que es feia estimar, de vegades, clar, fins i tot una caricatura, no?, que li deies, escolta, Joan, així amb el seu sant, ara que vindrà Sant Joan, quan vagis a la Rebella et deus treure la corbata, no? Llavors ell sempre tenia una excusa, sempre una excusa que jo li deia, és que aquesta és una excusa tonta, Joan. Diu, és que ho faig pel coll, perquè jo parlant i tot això sempre em constipo, sempre va dir la mateixa excusa, Bueno, potser sí, i jo li dic, home, però no, ho faig pel coll. No, però la capacitat aquesta que deia en Josep Maria d'anàlisi, jo recordo quan començava el procés i s'estava... O sigui, quan ja estàvem... I després, el 2017, l'1 d'octubre, tal... Ell deia sempre, ara m'he equivocat, perquè jo sempre havia dit que Catalunya era un país que li agradava prou el seu propi benestar, que quan arribessin els moments de maldades i haguessin de fer un gran sacrifici per aconseguir la independència, la base social no tindria, diguéssim, la capacitat de sacrifici de poder tirar endavant el projecte. I l'altre dia pensava, i va dir, i em vaig equivocar, perquè estàvem parlant de l'1 d'octubre, del 3 d'octubre i d'aquells moments. Però no es va equivocar, és a dir, ell tenia molt calada, diguéssim, la societat catalana en la seva complexitat, no? I per això quan va passar tot el desmembrament dels partits i els canvis, i ell va ser capaç d'analitzar això, però de no perdre mai aquesta perspectiva àmplia de dir quina societat tenim i què volem, això dels extrems, de les radicalitats, no? De dir, bueno, quan arribi el moment, què passarà, no? I el 2017 deia, em vaig equivocar, però quan mires des del 2024 dius, no es va equivocar, perquè ara quan mires la tendència al vot de l'independentisme, evidentment ha baixat per molts motius que tenen a veure amb la crisi de partits i moltes altres coses, però tenia un profund coneixement, jo crec, de la nostra societat, no? De com políticament està assentat el sentiment de benestar respecte a la capacitat de sacrifici, les generacions noves, que tu les veus a les aules, jo també, ell les veia des de feia temps, que ella anava compartint amb nosaltres, els que estem a les aules, de dir ui, la falta de capacitat crítica col·lectiva que hi ha, i no es va equivocar molt. Jo tinc una mica la sensació... Tu tens l'esperança, encara. Jo tinc una mica la sensació que, en referència a ell, quan ara he llegit uns quants articles, en fi, per fer tot aquest guió i reflexionar coses d'ell, no? Que diu, era un liberalisme catalanista, hi havia un periodista que deia això, i vaig pensar, aquest no s'ha assabentat de res. Aquest no s'ha assabentat de res. En Joan era una persona que estimava Catalunya, profundament. I que es va tornar independentista. I que jo crec que sempre ho havia estat, el que passa que no... Ell deia que no.
Bé, Ell deia que no. jo crec que ell se l'estimava molt, jo no sé si era independentista o no de jovenet, però se l'estimava profundament. No solament això, sinó que quan havia d'anar a les illes, anava a les illes, i quan havia d'anar al País Valencià, anava al País Valencià, i anava a Catalunya Nord, i anava a Navarra, i anava on el convidessin, i ell tenia la seva forma de pensar d'això. I aquest home que era liberal, al fons era el perfil del liberalisme clàssic, un home que defensa la llibertat. I aquest home que defensa la llibertat diu, escolta, i si lliurement aquesta gent decideix una cosa o decideix l'altra, ell l'hagués defensat absolutament. Exacte, era des d'aquesta perspectiva. Perquè era profundament democràtic. Jo li he vist perdre eleccions, en fi, amb coses del departament, de si surt una persona o surt una altra. Això és molt important, perquè molt important, és una cosa gremial molt... És tonta, però és així, no? Segons qui surt, tindràs més... Si és amic teu, tindràs millor horari. Això és així. I és molt diferent anar a la universitat, sí, sembla ridícul, no? No us podeu imaginar els odis que això portava, perquè si tu has d'anar a la Universitat Plana de Barcelona... Jo fa 15 anys que tinc un horari fatal, dec tenir molts amics al departament. No són els teus, clar, claríssim. A les 3 de la tarda ja m'explicaràs quina hora de classe. I això, clar, que et diuen, escolta, quin horari tens? De 10 a 11, penso, bueno, i són els seus. Perfecte, són els seus. Començo, és molt diferent entrar, si vius fora de l'Autònoma o de la ciutat de Barcelona, si entres a les 9 o a les 8, si entres a les 11. Et canvia la vida cada dia una hora i mitja o dues, eh? Atenció, eh? Que hi ha el tren, Hi ha el tren, amb el seu cas sí, però per això se'n va anar a viure a Sant Cugat. Ja, és veritat. Se'n va anar a viure a Sant Cugat perquè ell vivia a la Sagrera. I, en fi, jo els anys que el portava a la Sagrera, fins que un dia em diu, ja no em cal que em portis més, Josep Maria. Que me'n vaig a Sant Cugat. Sí, que em vaig a Sant Cugat, jo a la cantonada, aquella ditxosa cantonada, i sempre ja patia. No hi havia mòbils, jo patia. Per quina raó? Perquè, clar, bueno, el trànsit podia costar 5 minuts més. Sempre hi era. Ell anava 20 minuts abans. No, sempre arribava mitja hora abans a la tertúlia. Sí. Hi havia tertulians que no... Bueno, ell s'havia llegit els diaris. Ho resumiré així. Sí. No tothom s'ha informat del que havia passat. No ens preguntaràs per la sessió de control d'ahir? Dic, home, sí, els altres. I ell s'ho havia estudiat tot, s'ho sabia tot, era perfecte. No, i això de ser, diguem, una persona amb tants interessos, tan viatger, i ell va prendre l'opció de no tenir fills. En fi, que jo li deia, Joan, com tu pots fer això? Bueno, clar, com podeu veure, la nostra sintonia era molt gran, no? Perquè, clar, l'acompanyava... Sí, però ni un trist cafè li vas pagar a la vida. I tant, no, sí. No, quan anàvem amb gent sí, però ell i jo anem a fer un cafè. No, és que érem diferents, enteneu? Érem diferents, no ho sé. Però si vau parlar de si tenia fills o no. No, de tot vam parlar, a la vida vam parlar de tot. Però d'anar, no ho sé, tothom suposo que té un amic amb el qual te l'estimes molt, però no aniràs mai a fer un cafè amb aquest amic i te l'estimes i has coincidit amb ell. Bueno, doncs així. Érem en Joan i jo. No, realment és per escriure un llibre, Sí. A més, allò que hem d'estar en aquest tribunal de tesi. I deia, home, aquest nano, sí, això ho hauria de repassar, però jo li he dit, i m'he dit, i redit, i no sé què, perquè ell era molt rigorós, i deia, bueno, ja li diré jo. I al revés, no? Dir, escolta, no, això has de completar, tu, si jo no puc quedar malament davant del tribunal de tesi perquè estic el director, perquè faré quedar malament el director del tribunal. Clar, li deia jo, i al revés, no? I li deia, escolta, bueno, aquest tipus de coses. Però jo crec que en Joan, amb això que dic de la llibertat i el liberalisme, aquest periodista no es va assabentar de res. En Joan era absolutament partidari de la llibertat de la gent, molt, malgrat que hi havia coses que a ell li costava, és a dir, com que havia estat una persona que havia reflexionat molt sobre la seva vida, sobre els seus interessos, i ell ja ho deia de si mateix, que era una persona molt amb si mateix, i aleshores allò quan li va dir, però Joan, tu no vols tenir fills? I ell, en fi, quan jo vaig tenir els meus fills em va fer un regal i aquestes coses, no? I diu, no, bueno, és l'opció que va prendre la Imma, i és dels primers casos que jo conec, dels nascuts a la generació dels 50, que el primer cas que conec voluntàriament que digués això, no? El primer cas, també és el primer cas que conec que anés amb camisa i corbata en aquells anys, perquè, us imagineu, és com si ara hi hagués un noi aquí o una noia aquí que fes una cosa absolutament diferent dels altres, no sé quina pot ser, perquè ara tothom vol fer coses diferents, no? No, el que també és sorprenent de la seva biografia, que ell, no és sorprenent, vull dir, és coherent amb el que ell va voler, és que
li van fer propostes molt Tots els sovint, partits i una polítics. pública, que és la d'Unió Democràtica, quan li van oferir anar al Congrés a llistes el 2011, potser? El 2011 li van oferir anar a llistes al Congrés. I ell era un romàntic del Congrés, perquè com a historiador s'ho havia empapat. Sí, ho havia llegit tot. Ho havia llegit tot, sabia més que els escons del que havia passat a dins. Per tant, quan li devien oferir, clar, que fos Unió ja és un tema, no? Però Però li van oferir l'Ajuntament... el Duran Lleida li va oferir anar a setè, em sembla, 8è o... Però quan va anar de cap de llista el Roca, que va anar a les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona, li van oferir de conseller de Cultura, perquè ell estava convençut que podria sortir, i dubtós em va dir, Josep Maria, m'ajudaràs? I jo li vaig dir, bueno, però escolta, ja estàs segur que sortiràs? Era una època que semblava que... Però al final mai van a llistes, mai va militar en cap partit, mai, dels mais, o sigui... Però, és a dir, no ho va fer? He de dir que fins i tot, a excepció, diguem, d'aquest partit provocat i fet amb disseny, amb mala fe, per crear odi, i ha deixat la llavor a Catalunya, doncs, excepte aquest partit... Ciutadans. Tothom... El vídeo... Tota la gent dels partits polítics l'estimaven. És veritat. Tota la gent. És a dir, una de les coses gent del PP, gent d'això, tothom. Una de les coses que impressionava... Comunistes, tothom. El dia de l'homenatge del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona va venir el president Montilla, va venir el president Mas, va venir el president Pujol, i el president Maragall no va venir, el Torra va venir, crec. Maragall no podia venir, i van pujar tots a fer-se una foto amb ell a dalt, i va ser tan impressionant, no? Perquè ell va tenir moltíssima relació amb en Tarradellas, va tenir moltíssima relació amb en Tarradellas, van tenir una relació molt intensa. En Tarradellas, una de les primeres persones, és a dir, jo recordo, en fi, em sap greu perquè ara gairebé sembla històries d'abans, no? Però és que són històries d'abans. Estem en plan batalleta, em sap greu, Pregunteu, si voleu. Molts de vosaltres recordareu el Jordi Soletura, però el recordareu perquè va ser ministre de Cultura, període que prefereixo no parlar-ne. Jo el recordo quan era comunista i estalinista, i va fracassar, diguem, amb el suc. Jugava a futbol, jo jugava a futbol, jugo a futbol encara ara, això. No ho facis, que si et lesiones al genoll estàs mort. I jugàvem a futbol, és a dir, teníem aquesta relació. Amb en Jordi Soletura, tenia una característica molt important, no? I és que era una persona, diguem, duríssima, abans de passar-se al PSC, que era estalinista. Era estalinista. Va fracassar això i després es va passar. I aleshores tenia una relació que en Culla, diguem, li plantava cara. A l'Autònoma li plantava cara. Les discussions en aquest moment eren una cosa que no us ho podeu arribar a imaginar al nivell ideològic, argumentant uns i els altres, perquè el Jordi Soletura era una persona molt preparada. Però li va dir una cosa molt dura, que aquesta jo crec que no li va perdonar mai, malgrat que li va dir, no, és que saps què passa? Per fer els llibres d'història s'ha d'haver documentat un moltíssim. I el Jordi Soletura, amb allò, Catalanisme, Revolució Burgesa, que ens ha fet tan mal a les espatlles, perquè és un llibre que no podria provar una tesi doctoral, perquè té uns errors garrafals, però ens ha fet un mal terrible, i així van dient, fins i tot un dirigent de la UGT pot dir les barbaritats que diu de Catalunya, en referència al fet nacional d'aquests llibres, i la discussió va pujar un muntó fins que hi ha un moment en el qual érem una assemblea, no recordo exactament com anava, un munt de gent, no sé per què iniciar la discussió. I aleshores el Jordi Soletura diu, no, perquè tu has de saber, diu, escolta, diu, jo l'any 1977, 1976-77, anava a veure el Tarradellas. Els nois que aquell any entrem a la universitat i que fem treball sobre el decret de col·lectivitzacions, la meva sorpresa és que presento un treball amb un professor que no recordo qui era, un professor que feia Jordi Borja, un altre de l'època. Li presento un treball i em diu aquest professor, que feia història de la Guerra Civil, clar, després que jo soc especialista de la Guerra Civil, penso, mare Déu, no en sabia gaire, però bueno, s'atrevia a fer-la, al tanto, que això ara és molt fàcil, perquè era l'any 71-72, hi havia expedients universitaris. I em diu, està molt bé aquest treball del Tarradellas. Dic, sí, és una persona que m'ha interessat molt i tal.
Diu que el coneixes? I jo dic, com? Pensava que era mort. Tots els estudiants universitaris l'any 73-74 pensàvem que el Tarradellas era mort. No en teníem, i jo em movia en moviments polítics, diguem, una mica més radicals, deixem-ho estar, no? Però jo pensava que era mort. No solament això, sinó que al cap de 2 dies, o un any o 2 només, el cull em diu, he anat a veure el Tarradellas, clar, ja sabia que era viu. I jo dic, has anat a veure el Tarradellas? Sí, i on viu? Martí Lebó. Sí, Sant Martí Lebó. I m'explica com ell, el tracte que li tenia i tal que tenia, tot això. Imagineu-vos, un noi que aleshores ell tenia 2 anys menys que jo, ell devia tenir 24 anys, sí, abans del 77 o 78 que va tornar, i ja l'anava a veure el Tarradellas. És molt xulo com ho expliquen al llibre aquest de la història. I el Tarradellas de cop i volta veu que arriba allí una persona, el va buscar i amb tota la dignitat, una persona amb una modèstia que vivia extraordinària, és el gran Tarradellas de la dignitat de l'exili, i va amb un xitxarel·lo, és que era un nano de 24 anys, el Culla. Explica el Culla en el llibre, explicava, recordo vagament, perquè és un llibre, que quan va trucant al Tarradellas per dir que el volia pujar a veure, a Sant Martí Lebó, el Tarradellas tenia aquesta cosa de que ell era la Generalitat, però vivia en una casa, el meu pare també hi havia anat, d'aquestes que... Sí, que a més estava tot endeutat. Certes dificultats, diguéssim, de sobrevivència de tot plegat, però allà amb aquella dignitat. I el Joan el va trucar per demanar hora per anar-lo a veure i el Joan explica més o menys que l'altre no tenia res a fer perquè no l'anava a veure la gent en peregrinació, com s'havia dit i tal, perquè Franco encara era viu, no se sabia... Vull dir, no hi anava, no hi havia cues, diguéssim. I el president Tarradellas li va dir avui no em va bé, vingui demà. Però era una cosa que tenia molt el Tarradellas, aquesta cosa institucional, no? No sé si és una anècdota, tu que ets historiador me la desmentiràs, que jo la repeteixo i per tant si és mentida serà fatal perquè ara em deixa... Però que el president Tarradellas deia que la prova de tenir poder no és saber dir que sí, sinó saber dir que no. És així, això? Doncs això es veu que ho practicava molt. Sí, perquè era un moment que seria bo que recuperéssim, que hi havia proximitat d'arribar a la gent, no? D'arribar a la gent, perquè, en fi, quan jo vaig publicar, quan vaig llegir la tesi doctoral l'any 83 sobre la repressió franquista a Catalunya, jo vaig passar per tots els pobles de Catalunya aguts i per haver, els cementiris, per tots, era l'obsessió del treball, era una causa, no era una recerca, per mi era una causa, no? I quan ho vaig publicar, al Tarradellas, vam coincidir un dia, em va dir, i el vaig publicar el 85, va dir, aquest és un llibre falangista. I clar, jo em feia tanta il·lusió veure amb un llibre de presentació meva, el Tarradellas allà, que em vaig quedar parat, no? I dic, com? Dic, què m'està dient? Diu, sí, és un llibre falangista perquè aquí hi falten molts. Jo li vaig dir, escolti, si em diu un sol nom que hi falti, li posaré. Dic, però pensi que molta gent no hi són perquè se'n van anar a l'exili com vostè, si no també estaria en aquesta llista. Jo li vaig dir això. Ell, bueno, quan un temps després vam publicar amb en Joan Villarroya la repressió de la reguarda de Catalunya, em va cridar a casa seva. I em diu, està molt bé aquest llibre. Diu, i l'altre també. Diu, és que vostè és historiador. Ell feia política. Ell feia política, clar, quan jo li vaig explicar com anava, doncs... Però aquesta capacitat, diguem, d'en Joan, de poder anar a veure un polític, però això vol dir un grau... Ell no va treballar gaire a la Guerra Civil. És un tema que no li agradava, perquè és una complexitat... I la història contemporània... Sí, que estava més la història contemporània o bé el cas del lerrouxisme, que això sí que és una obra mestra d'ell. No li agradava perquè la complexitat, la molta lectura, molta bibliografia, la molt d'això que també ara, diguem, és molt més fàcil, abans era molt difícil anar als arxius. Penseu que les persones que anem a l'arxiu, el Joan Villarroya, jo mateix, etc., fem al costat d'un guàrdia civil. Quan anem a l'arxiu de Salamanca, que ningú sabia on era l'arxiu de Salamanca, ningú ho sabia. I al costat tenim un guàrdia civil. Vull dir, i ell el tema de la Guerra Civil el coneixia molt de lectures, però no va investigar mai això. Però va anar a veure els protagonistes d'aquell període per entendre Catalunya. I això és molt important, va anar a parlar amb tothom. Ell anava a parlar, a l'època
a l'època que en Pujol va dir que tenien aquesta famosa deixa a Andorra, doncs amb un sidral una mica considerable de tot el que va produir, ell cada 10-15 dies anava a veure el Pujol, a parlar amb el Pujol, per conèixer, és a dir, fets de tipus social, polític, cultural, etc. Un dia dic, mira, jo he anat a veure el Pujol i li volia preguntar unes coses, no? I diu, jo també, diu, què t'ha dit? Dic, mira, una cosa, ell em diu a mi, diu una cosa que m'ha impressionat molt, que m'ha dit el Pujol, diu, li va dir, sap, Culla, que una cosa que és curiós, el Pujol amb ell li parlava de vostè i a mi em parlava de tu. També dona perfil, no?, de coses, el Pujol, el Culla el tractava de vostè i a mi em tractava de tu. Aquest tipus de coses, no? I diu, i el Pujol va comentar, m'ho va explicar el Joan, diu, una cosa que em dol molt, diu, és que ens hem gastat moltíssims recursos del poc que ja van començar l'aixeta a tancar-la, diguem, des de Madrid, diu, és amb totes les depuradores d'aigua. Tenim una molt bona depuració d'aigua a tot Catalunya, diu, això no ens donarà un sol vot, no? I això en Pujol se li dolia, i això és el que tant li va sorprendre a en Joan Culla, que m'ho va explicar, no? Diu, fixa't que m'ha explicat. Molts diners que s'havia gastat, amb molts, pel país que tingués aquestes depuradores, i el poc retorn que té cap a la societat, no? Bueno, aquesta anàlisi d'arribar a preguntar-li, escolti, de què està content o descontent, això, aquesta conversa que tenia. Ell anava a l'origen dels problemes, sí, anava a l'origen dels problemes, en Joan. Sí, si hi ha algú que digués que nosaltres, vull dir, som... No, però no caure en l'anecdotari més a nivell ideològic, perquè clar... Si algú té alguna pregunta per fer, més aviat preguntes, perquè si tots obrim un col·loqui no sortim d'aquí ni demà, però... Algú té alguna pregunta? Jo vaig tenir de professor a Lleida, a l'Estudi General de Lleida, el Jordi Soletura, i puc explicar algunes coses. A l'Estudi General, ell va fer un seminari a Lleida, amb el franquisme. Era un seminari que estàvem a l'IAI i es van plenar l'IAI, però no sol d'alumnes, sinó de professors de Lleida, d'instituts i tal, que jo els havia tingut de professors d'institut, acudien perquè aquell seminari era una cosa novedosa, i ho va fer el Jordi Soletura. Gràcies. En Jordi Soletura era un gran intel·lectual, un gran lector i un gran analista, però la tesi doctoral la va fer, és a dir, la tesi doctoral sobre catalanisme i revolució burgesa és el títol ja, és a dir, va fer la tesi prèvia, ja les conclusions ja les tenia abans d'investigar, la qual cosa què vol dir? Que no s'adonava de coses com les següents, ara és una mica acadèmica el que diré, no? És a dir, fins que no arriba la República, els avenços que s'havia fet a Catalunya ho havien portat als sectors catalanistes conservadors. Clar, la Lliga... I el que no podies fer és de posar la Lliga de l'any 1931 o la Lliga de l'any 1919 amb el Cambó, amb el que havia fet la Mancomunitat. Tots els lleidatans sabem la Mancomunitat, l'important que va ser. Pel territori. L'important que va ser pel territori. Mai hi ha hagut tanta proximitat al territori com en la Mancomunitat, mai a la història de Catalunya, perquè com que la Mancomunitat es basava en les diputacions es basen en els municipis, per això hi va haver tota aquesta florida d'actuacions que són brutals. En Jordi Soletura, que era un gran intel·lectual aquí, li va triomfar la ideologia per damunt de la recerca, perquè catalanisme i revolució burgesa, quina revolució burgesa van fer? Que van agafar el poder, que el van tenir mai, si per fer la revolució burgesa havien de renunciar a tot. I tot aquest criteri, per exemple, la minusvaloració, afortunadament recuperada amb gent com hi ha a aquesta sala, el Manel i altres que estan en aquesta sala, de la figura d'en Prat de la Riba, és un home clau en la història de Catalunya. I ell la desconsidera perquè no havia investigat bé. Perquè ell fa la recerca, si tu investigues i vols trobar el que estàs buscant, segur que ho trobes. Home, investigar vol dir que tu no saps el que et trobaràs. Tu no saps el que et trobaràs, no? No ho saps. Bueno, ell no ho va fer, això. Però és un gran intel·lectual, amb altres coses, era un gran intel·lectual, Voldria preguntar una cosa que no s'ha dit aquí, l'amor que tenia la història de Culla amb Israel. Sí que ho ha comentat el Josep Maria. Jo, tristament, aquest any m'he preguntat molts cops com el Joan hauria entomat això, perquè és inentomable.
per una persona com ell que tenia sentit comú i capacitat crítica i tot el que ha passat aquest any a Israel, a la Franja de Gaza i el que està passant al Líban, és inentomar, o sigui, no hauria pogut entomar. O sigui, hi ha dies que penso, sort que no hi és, perquè la contradicció a la que l'hauria sotmès, determinades coses i determinades declaracions de Netanyahu i determinades actituds de desraó absoluta, s'hauria fet molt difícil de justificar en base a la història i a res, perquè hi ha un moment que ja no hi ha cap mena d'explicació que pugui justificar el que està passant. Ell, quan escriu el llibre aquest d'Israel, amb el qual abans, diguem, de l'ocupació de tots aquests territoris que li diuen que és del 1967, em sembla, no? Doncs els territoris que són realment la història d'Israel, ell, quan va publicar aquest llibre, aquí va tenir algunes lluites d'aquestes que li van crear uns enemics eterns, i ell, al revés, se'n va recordar sempre, era de fidelitats absoluta amb els amics i amb els enemics, com he dit abans, per l'insult que li van dir porc sionista amb una classe que es parlava sobre conflicte, i això un professor li va dir davant de tots els alumnes. Això, bueno, aquest tipus de coses que passaven. La veritat... A mi em va passar una cosa, perdona, que et talli. Sí. El dia que hi va haver el 7 d'octubre, ell no havia mort. El 7 d'octubre ell era viu, però estava molt... 7 d'octubre de l'atac al festival. Al festival. Ell era viu, però ja no participava a les tertúlies. I jo tenia tertúlia al Món a RAC1 un dilluns. I jo li vaig enviar un missatge i li vaig dir, Joan, si vols que digui algun nom teu perquè no pots participar, m'ho dius, i jo ho diré en nom teu. I em va dir, no, estic intentant escriure un article a l'Ara. I va escriure un article a l'Ara, que jo crec que va ser un error aquell article. Perquè en aquell moment segurament tampoc no teníem prou elements i ell era l'últim article que feia i és l'últim article que ha escrit i és l'últim article que ha publicat, justament, no? Però aquella sensació que ell tenia de que aquí venia una història que no seria fàcil d'acabar, no? Això sí que ho reflecteix, però va fer una... saps? Que després els fets l'han desmentit, perquè en aquell moment, el dia 8 d'octubre, tots vam dir, però quin disbarat és aquest, no? I això tal, però a partir d'aquí va començar una venjança que ha acabat amb milers i milers i milers i milers de vides. Ell admirava la d'això, admirava molt d'Israel, admirava la seva capacitat d'haver-se fet un país modern i avançat, etc. I les persones que no pensàvem com ell amb aquest aspecte, no amb el nivell de l'insult ni molt menys, li dèiem que sense l'ajut nord-americà tot això hagués estat impossible, que s'havia abandonat l'esperit inicial, diguem, dels quibuts. Ell havia estat, i jo també, diverses vegades a Israel, en viatges diferents, que no era conjunt, i ell tenia dificultat en acceptar certes coses que nosaltres li dèiem o que ell discutia en referència a aquest punt. Clar, només va poder fer aquest article final i després ja no va poder continuar l'anàlisi, llavors a mi em sap greu, saps? Perquè al final... Malgrat tot, el govern d'Israel el va reconèixer com un... En fi, ell va ser enterrat amb una... Sí. Amb una terra d'Israel, no? Bueno, terra d'Israel. Terra, unes flors, no recordo, però sé que hi havia un símbol d'Israel, etc. Però sí, ell tenia, amb això sí que va tenir profundes diferències amb altra gent que en moltes altres coses coincidíem amb ell, i aquí la diferència era difícil. Era difícil, clar, primer que tenia molta més informació que la majoria, no? Perquè ell havia estat, o havia treballat, o havia investigat, o havia escrit, i estava en contacte i tenia informació privilegiada. Però alhora ell, amb aquest aspecte, tenia, jo crec que el seu amor a Israel a vegades li feia perdre una mica la perspectiva, tinc la idea que li feia perdre la perspectiva de la situació. El que passa que és complicat, perquè darrere hi ha tot el món jueu i el capitalisme mundial, i és complicat. Però era capaç, a la tertúlia, si
coincidia, durant molt temps va coincidir amb un trotskista, que era el Jaume Roures, i van coincidir molt de temps, imagina't, no hi ha res més allunyat, un amb corbata, l'altre amb una bossa plena de papers, vull dir, aquests sí que eren l'aigua i l'oli, i havien tingut converses sobre el tema d'Israel i Palestina i tal, i el Jaume, evidentment, defensant el contrari que el Joan. I era capaç... Però amb un i l'altre molta informació, però amb aquest tema sí que li va fer mal perquè, clar, la gent es deixava portar més per les passions que per l'anàlisi, no? Sí. Vull dir, ara jo hi ha dies que penso, sort que no hi és, perquè estaria molt ferit, estaria molt dolgut de com està evolucionant tot, jo crec. I cap on anem? No? Molt Hem bé. acabat tristos, no, eh?